L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. L'11è precedent el tenim en la crisi de la Setmana Tràgica. Corria l'any 1909. Romanones i Comillas, dos poderosos personatges de l'economia i de la política espanyoles, van adquirir a títol particular uns terrenys al nord del Marroc, rics en recursos minerals, i tot seguit van maniobrar perquè Espanya iniciés una guerra colonial pel control d'aquella regió. L'estat espanyol va decretar la lleva forçosa de 18.000 soldats, més de la meitat catalans de condició obrera, que ja havien complert el servei militar i que en aquell moment ja estaven casats i eren l'única font d'ingressos de les seves famílies. Durant l'embarcament de tropes ja es van produir protestes, però quan es va fer públic que els militars espanyols havien convertit aquella guerra colonial en una revenja per les humiliacions anteriors a Cuba, Puerto Rico i Filipines i que per la seva ineptitud els soldats eren massacrats per les tropes autòctones, aquelles protestes van derivar en una onada de violència. Durant els primers dies de guerra van morir quasi 1.000 soldats catalans i uns altres 1.000 van quedar mutilats. Les seves famílies no rebrien cap ajut ni cap compensació i en aquell moment es va desfermar la violència. L'odi contra el caciquisme espanyol, que havia enviat els obrers catalans a morir en una guerra fabricada a propòsit pels seus interessos, i contra la classe militar espanyola, embriagada de revenja i de glòria personal, es va traduir en l'incendi de 80 edificis religiosos a Barcelona. El govern espanyol, lluny de buscar una sortida dialogada al conflicte, va decretar l'estat de guerra a Catalunya i es va lliurar a una brutal onada de repressió que es saldaria amb 115 morts, 441 ferits i més de 2.000 empresonats. Passat el temps, aquell conflicte mal tancat derivaria en el fenomen del pistolerisme, sindical, patronal i governamental, una forma de terrorisme que només a Catalunya causaria centenars de víctimes.